Così è nascuto l'Assemblea Nazionale Catalana, dunque era al debut dell'anno 2010. Sí, l'Assemblea Nacional Catalana el 2012, però ja partia d'un moviment popular que s'havia autoorganitzat a Catalunya, que van ser les consultes populars sobre la independència, que es van fer a 554 municipis entre el 2009 i el 2010 i el 2011. I després es va crear el 2012 l'Assemblea Nacional Catalana, que va organitzar la primera gran manifestació independentista massiva de més d'1 milió de persones a Barcelona l'11 de setembre. Così è organizzato l'Assemblea, così funziona, hi ha dei gruppi di bari, di las vilos, professionals. Sí, és una associació de persones, els socis, tenim 47.000 socis i 50.000 simpatitzants, i s'estructura a nivell del territori amb el que en diem les assemblees territorials, que en tenim doncs, unes 400 o 500, depèn de com ho contem. Són a les ciutats, als municipis petits també, a les petites comunes, i a dintre de Barcelona, per exemple, per barris. C'est clair que ce n'est pas un parti, c'est un mouvement civique, comme vous dites, dont le travail rapporte à les institutions, à la Generalitat, als partits politiques. Così se passa. Quina és la relació? Bé, és una entitat que no és un partit polític, però és política, té objectius polítics. El seu objectiu és aconseguir la independència a Catalunya per vies democràtiques i pacífiques. I el que fa és, amb la mobilització, fer pressió a les institucions i intentar canviar l'agenda política. De fet, ho va aconseguir en la primera etapa, el 2012, quan es va traslladar als electes al Parlament de Catalunya, als grans partits, que fins aleshores no ho tenien a l'agenda immediata, l'organització d'un referèndum d'autodeterminació que va arribar finalment l'any 2017. En aquests moments, després de que el referèndum no aconseguís transformar-se en una victòria definitiva, en una república catalana efectiva, i que hi hagi hagut una repressió política molt forta, que no només afecta els electes, els polítics, sinó que també afecta els activistes socials, en aquests darrers anys doncs, aquesta pressió als partits polítics s'ha fet més difícil, no? Perquè jo penso que la repressió també ha condicionat que es prioritzés a vegades doncs, la unitat davant de la repressió, davant dels judicis, en lloc de fer pressió als partits. Però és veritat que en aquests moments doncs, hi torna a haver una mica de decepció amb la classe política independentista, i l'Assemblea, com va fer aquest 11 de setembre, ha de tornar a aixecar la veu perquè es reprengui un camí a la independència, perquè no quedem atrapats només de manera reactiva defensant-nos dels atacs i les agressions de l'Estat, que són continus, no es veuen tant o no es visualitzen tant com els presos polítics en el seu moment, que els van indultar aquest estiu, però que són continus. Ahir mateix doncs, vam tenir una altra sentència al Tribunal Suprem que anul·la de facto la immersió lingüística a Catalunya, que ha estat una de les grans conquestes i que ha permès doncs, que la llengua catalana és un exemple més de com s'estan utilitzant els tribunals en una croada política assimilacionista, d'assimilació. No hi ha, encara que sembli difícil de dir-ho des de l'estat francès, perquè aquí el jacobinisme és molt fort i, òbviament, l'occitanisme està en una condició molt més feble que no el catalanisme o que la llengua catalana, però la voluntat de l'estat espanyol d'assimilació no ha canviat. És només per la força i la resistència política majoritària a Catalunya que s'ha pogut resistir. Estem, però, en un moment, en un context a nivell geoestratègic mundial complicat, amb la globalització, les crisis pandèmiques, el retorn de l'autoritarisme dels estats, i per tant doncs, no està garantida la supervivència catalana. I de fet per això és perquè el catalanisme va esdevenir majoritàriament independentista a partir de finals a la dècada de 2010, va esdevenir majoritàriament independentista doncs, perquè es va veure que aquesta lluita constant de batalla a batalla per defensar les poques competències que havíem adquirit després de la dictadura doncs, no eren suficients, i que si realment volíem garantir la cohesió social i la supervivència lingüística i cultural
a Catalunya doncs, necessitàvem un estat. Per acabar, il y a també le travail d'internationalisation. Sí. Il y a des bureaux ou des représentations de l'ANC et une journée qui est à nivell de la force petite de l'occitanisme. A Narbonne, és interessant? Sí, molt. Aquests darrers anys, justament, aquests darrers 4 anys, si una cosa hem fet ha sigut ampliar molt totes les tasques internacionals de l'Assemblea. Ja des del seu naixement es van crear assemblees exteriors que reagrupaven la diàspora catalana al món. En tenim una 40, des de l'ANC França, per exemple, que té la seu a París. Ara també tenim ANC Occitània, a Tolosa de Llenguadoc. Tenim ANC Anglaterra, ANC Escòcia, Bèlgica, Alemanya, a Europa sobretot, però també als Estats Units i Llatinoamèrica hi ha delegacions exteriors de l'Assemblea que reagrupen la diàspora. Aquest és un tipus d'acció que fem, que aquestes assemblees exteriors, aquests catalans que viuen a diferents països del món, traslladen l'agenda política catalana, intenten interlocutar amb els electes dels seus parlaments respectius, amb ONGs, amb acadèmics, amb les universitats, per fer conèixer la situació catalana. En aquests darrers anys molt centrat en la vulneració de drets fonamentals i en la repressió. S'ha difós sobretot això aquests darrers anys. Però a banda d'aquesta acció de les assemblees exteriors, des del Bureau, des dels serveis internacionals centrals, doncs també es fa, i la Comissió Internacional, aquests darrers anys s'ha fet molta tasca d'incidència en organismes internacionals. Per exemple, les ONGs, les entitats de societat civil, tenim dret a participar a fòrums de drets humans de Nacions Unides, als fòrums de drets humans de la OSCE, l'Organització per la Seguretat i la Cooperació a Europa, i en aquests fòrums, de manera sistemàtica, cada vegada que s'organitza una conferència d'aquest tipus centrada en drets humans, doncs estem explicant el que està passant a Catalunya per part de l'estat espanyol amb la repressió del referèndum, les condemnes que han vingut després, però també totes aquelles repressions que afecten a la llibertat d'expressió, la llibertat dels artistes, l'espionatge polític, perquè tot el moviment independentista català està subjecte a espionatge sense ordres judicials, amb instruments, diguem-ne, amb instruments molt sofisticats que compren ara els serveis secrets dels estats a grans empreses. Tenim una situació de repressió bastant generalitzada. La utilització també de lleis com la llei Mordassa per condemnar a diversos anys de presó els activistes quan fan accions o manifestacions una mica més disruptives, com pot ser el tall d'una carretera. Això ho hem vist, per exemple, molt bé quan es van fer les accions de protesta de la sentència de manifestacions que van fer un tall a la Jonquera, a la frontera, pacífic, no violent, però era disruptiu perquè impedia el pas dels camions i dels cotxes per la frontera de la Jonquera. Van haver-hi detencions tant al cantó de l'estat francès com al costat espanyol. Les detencions, les persones que les van detenir a l'estat francès es van presentar davant del jutge i van quedar en llibertat sense càrrecs, fins i tot sense multes. En canvi, a l'altre costat de la frontera estan ara presentant-se a declarar davant del jutge i en moltes ocasions se'ls demanen penes de presó. Per tant, diguem-ne que estem en una situació de repressió política intensa del moviment independentista que té com a objectiu primer desmobilitzar, que no hi hagin més manifestacions, que no tornem a fer un acte de sobirania com el que va ser el del referèndum de l'1 d'octubre. Mercès. A vosaltres, aliciats. Mercès Pla.